Saludem a tots els que ens podran veure en aquest dia. Un any més, per desgràcia, no podem celebrar Sant Antoni, però almenys farem aquesta mínima expressió de fer la benedicció a tots els animals, a totes les persones, perquè els cuiden, i tant de bo a veure si l'any que ve podem fer-ho, podem celebrar-ho com cal. Doncs fem aquesta benedicció per a tots els animals. O Déu, autor i distribuïdor de tots els dons, que en les necessitats i treballs dels homes els heu procurat una ajuda per mitjà dels animals, us preguem per intercessió de Sant Antoni Abat que ens concediu de fer un bon ús d'aquells animals necessaris per al manteniment i la companyia de les persones. Per Crist, Senyor nostre. Amén. Que us beneïsca a tots, Pare, Fill i Esperit Sant. Amén.
Excel Pro. Quando poi fa male a pure.
Perquè allò ho té clar, és que no em sortia la lletjura pataqueta. Vinga, va, això. Veieu? Ai, els bracets, carinyo. Els bracets. Ja, va. Ai, sí.